Atenció, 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 Santimina que intenta anar-se'n, a punt de buscar Santimina, el valor li queda a Zaza, hat-trick Simone, ma è grande Simone, del Valencia, altra volta Simone, del Valencia patrocinado por Ford, concesionario oficial Peugeot en Torrent i Silla. La veretta dei Policoro in una jugada en la qual se fa un embolic als centrals, la lluita Santimina, se beneficia d'aquesta lluita Simone Zaza, amb l'exterior sobre l'aixida de Roberto, per al hat-trick de Simone, Simone bota de oro, marca Simone Zaza, marca la veretta di Policoro, que continua fusellant els seus rivals, en 7 minuts, 3 gols de Zaza, València 4, Màlaga 0!